Tenim històries equilibrades, racionals, tranquil·les i empàtiques, com el blau. Aquest podcast, per mi, és un somni. És una feina molt motivadora. Parem l'antena, amb Manel Elias. I a partir d'ara aquí teniu la nostra veu. L'objectiu és que us faci companyia. Entrevistes singulars, de temàtica variada. És cap al voltant de l'any 1000. Gent interessant que es fa escoltar. Tenim el teu color. Tenim el teu podcast. Parem l'antena. Troba'ns a la nostra aplicació i al web. Catalunya Ràdio. Som podcast.